Senyor Bea, té la paraula. Bé, bona tarda. En primer lloc, per entendre el posicionament del nostre grup, el posicionament i el vot del nostre grup avui de les ordenances i dels pressupostos, destacar una obvietat, i és que els pressupostos avui s'aprovaran, i no ho sabem avui per les intervencions que de la resta de regidors, sinó perquè hi ha un pacte, vam tenir un pacte l'any passat, sabíem que el tornàvem a tenir, i a més han sortit notícies que altres grups s'hi afegien. Per tant, els pressupostos s'aprovaran independentment del que faci el grup de la CUP Crida Constituent. Aquests pressupostos, s'ha de dir, ho ha dit molta gent, però són objectivament millors. Suposo que és natural, uns pressupostos que augmenten un 5% i escaig, no? 132 milions d'euros, uns pressupostos que augmenten un 13,5% les inversions, i són bons, entre altres coses, per dos fets principals al nostre entendre. Un és l'acord amb Esquerra Més, ho vam dir l'any passat i ho tornem a dir aquest any, i l'altre és pels ingressos que genera el nostre Ajuntament. Nosaltres, bueno, jo concretament, i a més em vaig equivocar fa uns anys quan en el període àlgid de la crisi, que ja érem aquí discutint sobre amb en Carles en aquell moment, sobre ordenances i marc d'ingressos i despeses, que dèiem que hi havia alguns ingressos que havien sigut molt bons durant uns anys de bombolla i que ja no tornarien. Bé, m'ha quedat contrastat empíricament que ens equivocàvem, perquè el nostre Ajuntament té una capacitat brutal de generar recursos. Això també és molt important, entendre la capacitat brutal de generar recursos del nostre Ajuntament per entendre el posicionament que farem avui. Hi ha coses molt bones en aquest acord. Jo barrejaré marc d'ingressos i marc de despesa. La targeta ciutadana, evident, no cal que ho tornem a repetir, però si simplement aquest 2017, com hi ha el compromís, és una gran notícia per fer una tarifació social real i efectiva. Jo estic d'acord tant amb el Ramon com amb el Ferran. Hi ha un inici de tarifació, hi ha coses que són tarifació, però per mi la tarifació seria que uns paguin més i els altres menys. I sembla que de moment ens tarifarem més perquè per bonificar la gent de baix, que està molt bé, però en canvi menys premi ingressos per la part de dalt. M'ha quedat molt demòcrata això, eh? Estic d'acord amb dues opinions quasi diferents. Els ajuts i subvencions nous, que hi ha alguns dels quals plantegem d'alguna manera o dibuixem en les al·legacions de la CUP des de fa anys, n'hi ha de molt interessants. El fet de que s'aposti pel lloguer, i en aquests pressupostos concret i amb diners, el que deia el Ferran, que és important que hi hagi partides, perquè si no les declaracions d'intencions tampoc serveixen, també és una notícia positiva. Inversions n'hi ha moltes, però la sala polivalent sempre hem dit que per nosaltres és un tema cabdal de ciutat, l'adequació de la Unió, l'aigua Can Barata, podríem enumerar-ne moltes, però s'han comentat a bastament amb les intervencions anteriors. Nosaltres sempre diem que amb el marc d'ingressos el que hem de fer, amb el marge que tenim l'Ajuntament, que com sabem és limitat, és garantir els serveis socials i les necessitats per les necessitats bàsiques de la població. Si ens preguntem a nosaltres, a la CUP, si complim amb això, amb aquests pressupostos, diem que es fan coses per fer-ho, però no ho complim del tot, a pesar nostre. No recitaré les dades que tots coneixem, que periòdicament surten a l'Observatori, però tenim una ciutat agradable per viure-hi, una ciutat que té un alt nivell d'acceptació, però que deixa gent al marge. I pensem que amb uns pressupostos on s'incrementessin els ingressos podríem fer més cosa. Per què ho diem això? Perquè un dels titulars que surten als mitjans, i és normal, és quan es diu baixem o pugem l'IBI. Nosaltres, una de les nostres al·legacions principals, bueno, la principal baixa és pujar el tipus impositiu de l'IBI. Per què? Doncs fa un parell d'anys vam tenir una rebaixa del 18% del valor cadastral, que vam compensar amb una pujada del tipus impositiu, el 0,5 el tenim, no sé si exactament, i això va comportar una rebaixa del 2,16% de mitjana dels rebuts de l'IBI. No? Moltes vegades quan diem aquest 2,16% la gent es queda amb que baixa o puja. No? Jo he fet un exercici que és traduir en dades concretes què és aquest 2,16% a les llars santcugatenques. I he agafat una casa a Vall d'Oreix, una de Mirasol, una del barri Sant Francesc i una del Parc Central. Una paga 1.000 euros d'IBI, la de Vall d'Oreix, i la de Sant Francesc és la que paga menys, 330 anuals. La que paga més d'IBI, la rebaixa de 2,16 anual, no li suposa ni 2 euros al mes. O sigui, són 21,6 euros anuals. La que paga menys, el Sant Francesc, perdoneu, un pis de 60 metres quadrats, li suposa 60 cèntims al mes, aquesta rebaixa a l'IBI. A Mirasol, una casa de 730 anuals, una casa unifamiliar, 1,3 euros al mes, és un cafè amb llet, bueno, el preu que és 1,5, em sembla el cafè amb llet, però és un cafè amb llet al mes, la rebaixa de l'IBI. Per què dic això? Vull posar aquest exemple gràfic perquè és una decisió, ens planteja una dicotomia clara. Volem que la gent tingui 2 euros més al mes a la butxaca?
en el millor dels casos, o volem, per exemple, tenir aquest 1 milió i escaig de milions d'euros que vam perdre amb aquesta rebaixa de l'IBI. Per nosaltres, aquesta dicotomia té una resposta òbvia, i és que volem tenir aquests diners que vam perdre amb aquesta rebaixa de l'IBI. Això, hi haurà algú que dirà que, clar, però hi ha gent que ho passa malament. Evidentment que hi ha gent que ho passa malament. Tenim ajuts i subvencions que fan molt bé l'Ajuntament, que fa que la gent que ho passi malament no ho passi tan malament. Ara, no obstant això, si algú pensa que 60 cèntims al mes és la diferència entre passar-ho bé o passar-ho malament, doncs creiem que s'equivoca. Creiem que s'hauria de retornar a la recaptació d'IBI de fa un parell d'anys i, a més, hi ha gent que pot pagar molt més encara a Sant Cugat i que no 2, ni no 10 o 15 o 25 euros al mes no li suposaria res, en canvi podríem fer moltes coses. Perquè el parc d'habitatge de lloguer de Sant Cugat està bé i aquest any se'n farà més i, a més, les persones que hi hem passat, perquè acostumen a tocar els pisos de promús al final perquè hi ha una rotació que està molt bé, estan molt bé però són insuficients. I ho parlàvem amb el Damià el dia que parlàvem de les propostes d'inversions i moltes vegades no compleix l'objectiu que hauria de complir, que és donar una empanteta perquè la gent s'emancipi. Senzillament és, bé, una pròrroga perquè quan acaba te'n vas al mercat lliure i a Sant Cugat tenim el lloguer més car de Catalunya, 898 euros de mitjana, que és un 85% per sobre de Catalunya. Per tant, el tema de l'habitatge és una qüestió cabdal que pensem que podríem afrontar d'una manera més valenta, més decidida, sense menysprear ingressos per IBI, que, com he exemplificat, doncs no suposa cap gran canvi. Els titulars estan molt bé, però quan la gent se li digui que baixa l'IBI, doncs es podrà fer un cafè amb llet menys al mes. Hem de decidir si volem això, un cafè amb llet més al mes, o tenim molts més recursos per tal de fer coses necessàries per la ciutat. Perdoneu, se m'han perdut els papers. Sí. Nosaltres, per això, pensem que malgrat que hi ha coses molt bones a les noves ordenances i els nous pressupostos, la qüestió de l'IBI és la qüestió clau. Evidentment, és l'impost del qual recaptem més i, per tant, estem perdent una oportunitat de sumar més ingressos. Més ingressos per la ciutat on vivim no només sigui agradable i estiguem contents de viure, sinó que tothom hi pugui viure i ningú hagi de marxar i els que ja han marxat doncs, puguin tornar. A més, a part d'aquestes coses conjunturals, diríem, la rebaixa de l'IBI, que va ser l'any passat, hi ha coses estructurals que nosaltres sempre diem, amb les quals no estem d'acord, i a més, són causa dels alts preus de la ciutat. Tenim un model de ciutat molt maco, molt verd, però car, difícil de mantenir, i aleshores això provoca que hi visqui un determinat tipus de gent, que vingui un tipus de gent, que hi hagi una oferta determinada d'habitatge i que molta gent no s'ho pugui permetre. Per tant, quan critiquem el model de ciutat, no és perquè no ens agradi que hi hagi zones verdes ni res d'això, sinó perquè pensem que el model de ciutat opulent i car que tenim fa que hi hagi molta gent que quedi exclosa. Gent, a més, que com hem dit moltes vegades, no surt després les estadístiques perquè, evidentment, no hi són a Sant Cugat per agafar el telèfon quan els truquen de l'observatori. Jo faré un símil escolar per això. Nosaltres podíem votar que sí a aquests pressupostos. L'any passat ens vam abstenir els pressupostos i ho vam fer com una... Per nosaltres va ser un esforç, ho reconec. Nosaltres segurament estem a les antípodes en moltes coses ideològiques amb l'equip de govern, però va ser un esforç perquè pensàvem que eren molt millors respecte als l'any passat. Aquest any per nosaltres hi ha una millora, però els podíem equiparar els l'any passat, per entendre'ns. Jo tinc una sort, que és que la meva mare és mestra, i a part de conseqüències directes com la Casa Plena de Llibres o anar als museus molt sovint, hi ha danys col·laterals que són les converses de mestres i professors a casa, no? Ja quan un alumne molt justet, al qual li costa i s'ha d'esforçar molt, treu una nota justeta, a vegades li pots posar un B o notable perquè dius, ostres, s'ha esforçat molt i el vull premiar. Quan hi ha alumnes que poden treure un notable sense baixar l'autobús, doncs, i veus que no s'hi esforça, dius, o que no fa, no s'esforça, no és una bona. No fa el que tu creus que podria fer, doncs dius, ostres, doncs li posaré un aprovat perquè ho pot fer millor. Per nosaltres, aquests pressupostos són els d'un ajuntament notable, un ajuntament que té una gran capacitat de generar recursos, però que menysprea alguns ingressos que per nosaltres són essencials, perquè malauradament a dia d'avui, amb totes les coses que farem de positives amb aquests pressupostos i ordenances, no garantirem les necessitats bàsiques de la totalitat de la població. Per nosaltres aquest és l'objectiu i, per tant, votarem que no els pressupostos i les ordenances, assumint, després de reconèixer que són millors. Finalment, jo no m'enrotllo més, si després hi ha rèpliques, ja parlarem una miqueta més, agrair, quan és veritat, i agrair les converses amb el Damià, el to, i a més la comprensió de moltes coses. Jo admetem que hi ha coses que estan recollides a les al·legacions d'alguna o altra manera i que hi ha una voluntat d'entesa,
I de la mateixa manera que faig un agraïment, un lament, que és que en aquestes converses, abans, i s'agraeixi, es tingui en compte com a interlocutor una persona que no representa ningú del grup no adscrit i que ens, bueno, pensem que fem un flac favor a la política.